Carlos que jo, però no, en Pau se'n va avançar. I que aquests dies així d'estiu, de calor, no sé què, si vas per Mallorca, per Barcelona, o per Berga, o per on sigui, si es cau molt. I diu, de l'evident desig que es respira pel carrer, no s'entén que la gent no vagi cardant-hi. Això és d'en Pau Badell, de Sadoll. Exactament, i un de teu molt curt, mort d'on tens? De curts no en tinc. No? Però tu el llegiràs ràpid. El llegeixo així. Molt bé. És una Laia Martínez López, que mos diu poemes avui del seu primer poemari publicat, l'ABC de Laia Martínez López, que trobareu a la Cantàrida, que és una col·lecció de joves poetes de Documenta Balear. Adúlter en príncep blau. Dius coses tan boniques, cursilades, que fins al teu somriure sembla res tan profident, tan ample. I m'agafes la mà, m'abraces, m'escoltes sense alè, saps que jo no ho fan els altres. Ulls de mel i petons de maduixa, tot és tan dolç, rosa, semblem una Barbie i un Ken. Passejos i escapades a les fosques, nits empalagoses, gofres, güell, però no em toques, tens por d'ell. Per què t'enamores i no em prens si sóc davant teu amb boles i poses fre al meu desig? Com goses, que vol fer-se teu i fondre's en una tarda sense posta, sense prèvies ni compliments, només suant, cridant i empresonant-te dins el cotxe, en un mirador ple de parelles que no miren els estels. Vull una mà, ho entens? Sa carina dolça. Tu te'n vas sense postres i jo sense segon plat. Però és clar, ets tan galant que ja has pagat el compte.